Anem a fer el següent vídeo per mostrar una de les propostes que tenim a la campanya Investiguem, en el programa Matemàtiques per Snap. I en aquest cas farem els nombres curiosos que són els nombres amics. Què vol dir que un nombre sigui amic? Doncs un nombre és amic si en té un altre d'amic. I com es mira això? Doncs tu agafes aquest nombre, calcules tots els seus divisors, en fas la suma i això et dona un altre nombre. Llavors, tindràs dos nombres, el nombre donat al principi i la suma de tots els seus divisors, sense incloure'n amb ell mateix. Ara agafem aquest altre nombre i tornem a calcular els seus divisors. Si els seus divisors i la seva suma torna a donar el primer nombre, vol dir que aquests dos nombres són amics, perquè la suma dels divisors dona un i la suma dels divisors dona l'altre. Hi haurà gaires nombres que compliran això? Doncs ara ho veurem. Anem a programar-ho. Vinga, comencem. El que farem primer és, com sempre, fer la nostra bandereta. Crearem una variable que es dirà nombre i crearem una altra variable que serà la suma de divisors, per exemple. Assignarem al principi el nombre i també assignarem la suma de divisors. Anem a veure com ho farem, això. Primer de tot, clar, hem de saber de quin nombre estem parlant, per això ho preguntarem, com sempre fem. Preguntarem i la resposta la posarem aquí a nombre. Què preguntarem? Doncs digues un nombre i et direm si és amic i quin amic té. Molt bé. Doncs aquí el que haurem de fer és la suma dels divisors. Com la farem la suma dels divisors? Doncs la farem calculant un bloc a part. Fem aquí control, crearem un bloc i li direm suma els divisors de nombre. Farem un reportador que ens retorni aquesta suma i el que demanem és que això sigui una variable. Molt bé, com ho farem? A veure, anem a fer una mica més gran per poder treballar millor. I el que posarem aquí és, doncs, per exemple, començarem amb una variable de programa, clar que treballarem interna, que serà la de la suma. Assignarem a aquesta variable suma el valor 1. I el que farem és, com hem fet les altres vegades, calcular tots els divisors d'un nombre. Començarem per igual a 2. Fins a quin nombre? Doncs el que hem fet fins ara, que era fins a l'arrel quadrada d'aquest nombre. L'arrel quadrada d'aquest nombre. I què farem? Preguntar el que hem estat preguntant totes les vegades. Si el residu d'aquest nombre dividit per l'altre és igual a 0. Doncs vinga, anem a veure el residu de què. Ara volem fer el residu del nombre amb el que estem treballant dividit per aquesta i que anirà variant en aquest bucle. Si el residu aquest és 0, llavors què tenim? Tenim un divisor i, a més, pel mètode que li hem dit de l'arc de Sant Martí, tindrem que aquest número és un divisor i també ho serà el nombre amb el que estem treballant dividit pel divisor que hem trobat. I el que farem aquí és augmentar aquesta suma que estem treballant, suma, l'augmentarem amb què? Amb el nombre i. I ara farem el mateix, però en aquest cas el que farem és augmentar-ho pel mètode de l'arc de Sant Martí, que hem explicat en una pràctica anterior, dividem el nombre per aquest d'aquí. I què volem que ens retorni aquesta suma? Volem que ens retorni justament la suma de divisors. Fixeu-vos que aquí el que faig és anar de 2 fins a l'arrel quadrada, vaig comprovant si un nombre és divisor i si és divisor, doncs li sumo ell i la seva parella, com el mètode de l'arc de Sant Martí, per això parem a l'arrel quadrada i comencem per l'1, que l'1 ja el tenim en compte, i així no estem integrant el propi nombre com a divisor. No ens interessa per aquesta definició de nombre amic. Molt bé. Doncs ara què ens interessa aquí? Doncs ens interessa que la suma de divisors què sigui? Doncs justament això que acabem de construir. Aquest bloc d'aquí, suma de divisors, de quin? Del nombre en qüestió. Molt bé. Un cop comença, el que farem és que ens digui, per exemple, que digui el nombre durant 2 segons, aquest nombre, aquesta suma que ha trobat. I el que ens interessarà és veure si és un nombre amic o no. Aquí hi ha la gràcia del programa. Farem un condicional, que li direm si
o si no, per dir si és amic o no és amic. I aquí ve la gràcia de tot. El que volem és comparar. Què volem comparar? Volem comparar que nombre sigui també la suma dels divisors del nombre que hem trobat. És a dir, nosaltres tenim un nombre, en calculem els seus divisors i en fem la suma i tenim suma de divisors. Ara, això és un nombre nou. Doncs ara agafem aquest nombre, també li calculem tots els seus divisors, fem la suma i mirem si era el primer. Com ho farem això? Doncs utilitzant el mateix bloc que teníem aquí de suma de divisors i ara la suma de divisors d'aquesta variable, de la suma de divisors d'abans. I això volem que sigui igual al nombre del principi. Aquí hi ha la gràcia del programa. Si aconseguim aquests dos siguin iguals, estarem dient que és un nombre amic i que aquests dos són els nombres amics. I el que farem és que ho diguin en pantalla. I el que direm és uneix. Què volem que uneixi? Doncs volem que digui el nombre del que estem parlant és un nombre amic i té com a amic el, i ara hem de dir aquí quin nombre, doncs el suma de divisors. En canvi, si ens trobem que no és un nombre amic, el que hem de dir és uneix, pim, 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 i direm el nombre, posarem no és un nombre amic. No direm que no té amics perquè no queda gaire bonic, no? El que podem fer és, per exemple, que això es posi al mig cada cop que ho hagi de dir. El que podem fer és que netegi al principi i el que podríem fer, per honor una mica a Alonso, el que hem de fer és vestits. Ara aquí ens està gravant alguns elements. I el que farem és importar a l'Alonso, que no sé si ho sabeu, nosaltres ho hem descobert fa poc, justament Alonso era un matemàtic que es va dedicar a pensament computacional i per honor a ell, per això se li ha posat aquest nom. Si ara l'engeguem, ara, per exemple, li preguntem, escolta, el 86 és un nombre amic? La 46 és la suma dels seus divisors i ens diu que no és un nombre amic. En canvi, si jo provo el 220, em diu que la suma dels divisors és 284 i em diu que 220 és un nombre amic i té com a amic el 284. Doncs fins aquí aquest algoritme tan amistós.